Oh, Juanita. Oh, sí, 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 sí. Ah, sí, sí, sí. Oh, sí, sí, sí. ¡Marita! ¡Cállate! ¡Esto es el pantelillo! ¡Esto no es un burdel! No, por favor, señora gente, no se vaya, no se vaya. Por favor, tengo derecho a una llamada. Sí. Por favor, vení un besito. Esther, escolta, és que som en el descampat. Som al descampat i aquí no hi ha ningú. Com que no? Era aquí, sa tia. Abans si se l'han duit a la policia. Però què me dius? A veure, tu que ets allà jo no t'he dit? Que hi som, mira, que no ho veus en el descampat, que no hi ha ningú. Que no hi ha ningú. Tia Juanita! Oh, tia Juanita! No cridis, loca. Si no la veus és que no hi és. Saps que vaig a veure si no sé, si és urgències. A urgències no hi serà. Mantenim informada, vale? Vinga, te dic coses. Déu. Ai, mira, aquesta cisca és que no escolta ningú. Que ha d'anar a ser a urgències. Ala, telefonaré a sa mamà si saps res. Ja vinc. Ai, ets tu. Sembla que te sap greu que te telefoni. Mai me sabrà greu, tu que ho trobes. No fas cara de massa contenta. Que contenta estic, potxa. Esperava que me telefonés na Sandra, perquè m'havia dit que me telefonaria, però no, potxa. Ai, no sé què veig. Com que estigui molt buit, que teva. Res, deixa. Estic replegant coses meves. Que l'ha de pintar en Paco. Però tu saps el que dius? Per si aquell no mou el cul del sofà en tot el dia. Jo monaire. No en xerrem de Paco. Ma, escolta, tu que has xerrat amb sa tia Juanita avui? Sí, me va telefonar. Ai, És que l'ha aturat sa policia. ai, no me diguis això. I la policia hi veia i tot. Però... Ai, mora. Que dus en sa mà? Jo que sé que tenc en sa mà unes bragues. Venia de replegar la roba, són netes. Ma, estàs fatal. Ai, però és que no xugam. He cridat a na Cisca perquè l'anés a cercar, però quan ha anat allà no l'ha trobada. És que... Ai, me telefonen a Sandra. Ja me direu coses, Espera, ja t'hauran telefonar, però no me deixis sense... Ja m'ho diràs. Mon Dios. Sandra, ai, que bé que me telefonis. Digues coses d'Antoni. Com està? Tranquil·la que està com un pipiuet. No ha tingut res. Ai, per què no m'agafava el telèfon? Perquè es veu que el mòbil li va caure en terra i se li va rompre. Mirau quin trot han arribat a dur, d'un i de l'altre. Bo, però, si està bé i no té res. No té res. I ara com ho farem, idò, per xerrar? Ell m'ha dit que na Marieta, la loteta de la botiga de baix, n'hi deixa un. I quan ho tingui aclarit, es posarà tot en contacte amb vostè. Supos que prest tindrà notícies seues. Es posi tranquil·la, que ara ja sap que està bé. Ai, sí, perquè du molt de nervis ja. Va, bé, res. I si ja me telefonarà ell, idò. Sí, just tinguis telèfon, el primer que farà serà telefonar-la a vostè. Ara el que han de fer és donar-se els nombres del fixo, perquè així no els hi torni a passar una cosa d'aquesta. Bé, va. Ai, mona, jo que te tinc que donar tu per aquest favor que me fas. Res m'ha de donar, més faltaria, Margarita, jo només he fet la meva feina. Sí, que t'ho tenc que agrair, cosa te donaré quan mos veguem. Au, Margarita, la deixo de seguir, d'acord? Gràcies. Es cuidi, que tingui un bon dia. Dios. Adeu. Que no estaba muerto, que estaba de parranda. Sí, notam. Ai, que bé que fa aquesta sessió. Sí. Ai, que relaxada que estic. Sí. Gràcies. Ai, trobo que és un mal moment per trucar a tenir. Ai, a veure. El teléfono está apagado
o fuera de cobertura? Veus? Fora de cobertura. No, sí, ho dic jo. Aquest David em farà veure les estrelles. Res. Trucaré en Toni. En Toni segur que sabrà alguna cosa. A veure, per aquí. Toni Menorca, aquí. Què diu ell? Toni, hola, guapo! Hola, Gemma, hola, què hi ha de nou? Ui, cada dia veig més jovial. Escolta, que tinc que donar-te una sorpresa i no puc aguantar. El dia 24, con el estado de alarma per arriba, la Gemma ve cap a Menorca. Dia 24, i no hi ha cavalls, que vol fer dia 24. Ja ho sé que dia 24 el Covid aquest ha confinat tots els cavalls, però la Gemma ve encara que sigui per menjar-se una enciamada de cavallatge. I mira, que els bitllets m'han sortit un ull de la cara, Que t'ha caigut un ull de sa cara? Que punyeta diu? Mira, ara no te puc atendre que aquest de ratllant de Margarita. No me posis nerviós, no me destorbi, no te puc atendre, ja hi tornaré més tard. perquè aquesta Margarita passa per davant de tothom, Però bueno, si tu estàs content, la gent està contenta. Vale, no, escolta'm, ja penjo, escolta. Però una coseta més. El nen, que sap res el nen? En David, Salot, només se n'entén de Santa Bàrbara quan trona, ell és així. Sí, jo el truco, fora de cobertura. Vés a saber si està a la muntanya o vivint amb les vaques. Ara que ens arrellant de Margarita, punyeta, no m'enredis. Ala, ja mos veurem. Ala, adéu. Sí, fes. Vinga, una abraçada. Petons, adéu. Hola, Gemma. Ei, Gemma, com estàs? Hola, Maria Bonica. Sí, la setmana que ve ja vinc a Menorca. Setmana que ve ja? Que bé, així que ens podrem veure i ens posarem al dia de tot. Escolta, mira. Digues. He pensat en tu, perquè resulta que he trucat en Toni. Quin Toni? Sí, el teu avi. Calla, no ratllis tan fort, que hi ha en Àlex per aquí prop i no vull que se n'entomi. Doncs resulta que l'he vist una mica rarot. Raro? Però què vols dir, raro? Molt nerviós i molt obsessionat així amb Margarita. Bé, jo ara justament tinc gent a casa nostra i no hi podré anar, però tot d'una que pugui hi vaig i te dic coses, vale? Sí, no? És que mira, m'he quedat així. Vas allà tot així dissimulant, però alguna coseta. Sí. I mires a veure què passa, Sí, jo miraré d'esbrinar què és el que li passa i te dic coses, vale? Sí, després em truques, reina. Sí, no passis pena. Vinga, jo també m'he alegrat de xerrar amb tu. Res, sí, parlem més tard. Vale, vinga, bonica, adéu. Petonets, adéu, cuca, adéu. Mira, xiquet, dime on collons són els diners. On són els putos diners? Vinga, parla. Què? Ara sí que parles, Parla, Són els diners. Què collons és això? Què està sonant? Vos he dit que no se podia dur res aquí dins. De qui és? Aquí. El mòbil. El mòbil ja. Bé, què? Ara parlaràs, no? Pues parla, perquè si no la teua família patirà molt. Silencio, vamos a sentir que es la Caterina. Hola, Caterina. Lo quiero vivo. ¿Hay capito? Con los viejos será más fácil si está vivo. Sí. Ama tú, limítate a seguir el plan. Capicho, sì. El resto me lo lasci a me. Lo faccio io. Capisci? Vale. Certo. No lo mates. Lo quiero vivo. Si lo haces bien, Rosa María, tendrás tu recompensa. Chao, inútil. Sí. Caterina, chao. Ja ho he sentit, Queda tot com estava. Seguim amb el plan. Mòbil? Aquí, posa el mòbil. Margarita! Ai, amor de la meua vida! Quines ganes tenia de veure't, estrelleta de Sauva! Com estàs? Toni. Ai, ets amor de la meua vida, que polida que ets! Toni,
Ai, Poli. Oh, això està molt gros, aquest dia sense poder-me veure. Sort que la Marieta ho ha aclarit, eh? Ja ho sé, que era el telèfon. La Sandra m'ho ha dit. Oh, això està molt gros, però no ploris, que no paga la pena plorar per això. Sí que ploro. Que t'he llorat molt, Toniet. Ai, jo passava una penada, no saps. Mos han arribat a pensar. Ja ho teníem tot fet, Toni. Ai, quina alegria. Tu ets com la bandera de Sant Joan, una margarita preciosa enmig d'un camp de roselles. Ai, no faria res més que mirar-te. Oh, que content que estaré si vens per Sant Joan, encara que enguany no ho puguem celebrar així com toca. Però tu m'adones l'alegria per poder celebrar-ho. Sant Joan està aquí dins i tu també. Jo també t'estim molt i t'enyoro un desastre. Tinc unes ganes d'abraçar-te. Puc agafar el correu? Me pots fer la mascareta? I parteix que... Vine que te convit a casa nostra a menjar xocolata si a malla i mos ho passarem pipa. Podem anar a fer una volta també, Jo t'esperaré a l'aturada d'Estrole, Jo, en el troler que deis vosaltres. Mira, hi ha una cosa que fa molta estona que te vull dir. Una cosa que mai m'hauria pensat que podria dir-te. Estic convençut que és el moment de fer-ho. És una cosa important, una cosa molt grossa, una cosa impensable, però que jo me posa la pell de gallina. Ai, això sí, no, vinga. No estic per res més, jo. Mira, te volia contar que tinc moltes ganes de... Ai, mira, ara me telefonen. En David, amb l'estona que fa que no diu res. La gent que fa el telèfon, perdona'm, després de tot telefonar. Vinga, Dios. Un beso. David.